migdia jo dono gràcies a Déu, especialment per dos motius. Per tot, però per dos motius especialment. En primer lloc, perquè dintre de la celebració i pel sagrament de la confirmació, l'Esperit Sant, que ja habita en els cors dels batejats, serà infós amb més plenitud a 22 joves per fer-los arribar a la maduresa cristiana. Som tots els presents els que volem renovar la nostra fe en la presència d'aquest Esperit enmig nostre. En segon lloc, per la cloenda simbòlica, coincidint amb el darrer diumenge de l'any litúrgic del 75è aniversari de la nostra parròquia. A la comunitat aquí reunida, que aquests candidats a la confirmació han rebut una formació apropiada a la seva edat. Li presentem a aquests joves en nom de la nostra parròquia. Sol. Esther Casanovas Malumero. Ignasi Clavé Bataller. Mireia Izquierdo Alonso. Adrià Muñoz Macià. Francesc Pirarnau Bayo. Maria del Mar Planas Mena. Jordi Sant Romà Aguilar. Míriam Martí Palet. Maria Àngels Pagús Planell. Jordi Tapioles Avellaneda. Voleu lluitar contra el pecat que es manifesta en l'egoisme, l'enveja, la venjança, la mentida? Esteu disposats a perdonar quan us faci una injúria, a estimar fins i tot a qui no us vol bé, a ajudar a qui us necessiti, encara que no sigui el vostre amic? Sí. Creieu en Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra? Creieu en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, que nasqué de Maria Verge, patí i fou sepultat, ressuscitat entre els morts i seu a la dreta del Pare? Creieu en l'Esperit Sant, que és Senyor i infon la vida, i que avui se us dona d'una manera particular pel sagrament de la confirmació, com els apòstols el dia de la Pentecosta? Creieu en la Santa Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció dels morts i la vida perdurable? I segons l'Evangeli de Jesucrist, confiareu en Déu en qualsevol circumstància de la vida? Tractareu tots els homes com a germans vostres? Sí, els tractarem. Voleu ser imitadors de Jesucrist? Sí. Treballareu per la salvació de tots els homes? Sí. Posem-nos ara tots drets. Aquesta és la nostra fe? Sí, aquesta és la nostra fe. Reconeixeu que és la fe de l'Església? Sí, aquesta és la fe de l'Església. Us glorieu de professar aquesta fe en Crist Jesús, Senyor nostre? Aquesta és la nostra fe. Aquesta és la fe de l'Església que ens gloriem de professar en Crist Jesús, Senyor nostre. Amén. Hem renovat les promeses del baptisme i ara, per la imposició de les mans, la pregària i la unció amb el Sant Crisma, aquests germans rebran un nou sagrament de la iniciació cristiana. Aquest sagrament els farà créixer en la vida de fills de Déu, que els va ser donada pel baptisme. La imposició de mans del bisbe, com la dels preveres que l'acompanyen, significa la comunicació de la força de l'Esperit Sant, que els fa membres adults de la comunitat cristiana, que és l'Església de Jesús. I demanem-li que faci de ballar l'Esperit Sant damunt d'aquests que prengué per fills seus quan van renéixer per la vida eterna en el baptisme. I que el mateix Esperit els confirmi amb la bondó dels seus dons, i amb la seva unció es configuri erungit, que és el Crist, fill de Déu. Déu omnipotent, Pare de nostre Senyor Jesucrist, vos que per l'aigua i l'Esperit Sant heu fet néixer aquests servents vostres a una nova vida, alliberant-los del pecat, infoneu-los l'Esperit Sant defensor, doneu-los l'Esperit de saviesa i d'intel·ligència, l'Esperit de consell i de fortalesa, l'Esperit de ciència i de pietat, i ompliu-los de l'Esperit del vostre sant temor, per Crist, Senyor nostre. Thank you.
qual néixer de l'aigua de l'Esperit Sant, us mereixi i us conservi sempre dignes del seu amor. Amén. Que el fill vigent de Déu, el seu poder us confirmi en la confessió de la fe veritat. Us mereixi ell que va prometre que l'Esperit de la veritat es quedaria sempre a l'Església. Amén. Que l'Esperit Sant us congregui en la unitat i us porti sense entrebancs al goig del regne de Déu, ell que va encendre en el cor dels deixebles el foc del seu amor. Amén. Que us beneixi Déu poderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén.